molt bones. Ens trobem al bell mig de la Fageda d'en Jordà, a uns 300 metres de la nostra cooperativa. Ara us explicaré com funcionen els arbres de fulla caduca, perquè ara és una de les èpoques en què més se'ls veu les seves actuacions o actituds, o formes de funcionar. Ara us explico primer, tots els arbres que són de fulla caduca tenen dins de la fulla una cosa que se'n diu clorofil·la, que és el color verd. Per això els arbres tenen les fulles verdes, que és un procés que ell elabora a través de la saba, a través de la fotosíntesi, a través dels minerals que absorbeix de la terra. Tot això ens fa que a la tardor, que és ara l'època que estem al mes de novembre, que és l'època en què aquests arbres agafen aquests tons vermellosos, és perquè la clorofil·la es retira, l'arbre la reabsorbeix i se la posa dins dels ullets, dels borrons, de les gemes, diguem-ne com vulguem, que ho farà servir després a la primavera per reiniciar la brotada. Per això ara tots els arbres de fulla caduca agafen aquests colors grocs, marrons, vermellosos, perquè els tanins, que és el que resta de la fulla, que ell ho llença, perquè això li costa molt poc d'elaborar, ens dona aquesta pigmentació tan bonica com ara podem veure aquests arbres que tenim aquí als nostres voltants. Bones, us torno a explicar ara com funciona això de les fulles, el perquè de les fulles. Les fulles cauen a terra i no s'han de tocar, perquè tenen moltes necessitats pels arbres. Primer de tot, han caigut a principis de la tardor, han caigut les granes, llavors cau la fulla al cim i fa que les llavors estiguin a dins d'una matèria orgànica necessària perquè puguin néixer a pròximes generacions. I les fulles, com podeu veure, aquí hi ha les d'enguany i a sota hi ha les granes, això és una grana de fàgil, que en diem en aquest cas. I llavors això resulta que any a any es va degradant, es va compostant, que és el que l'arbre fa servir mitjançant uns microarrels que van en superfície que es diuen microrizas, que són perquè donin minerals i oxigen en el corrent de la saba del tronc dels nostres arbres tan estimats. Doncs amics, ara us explico que com a la Fageda, com tots els boscos, tenim 4 estacions, la primavera, l'estiu i la tardor, i a l'hivern. A la primavera, especialment les fagedes, broten, tenen un verd clar, transparent i lluminós, molt claríssim, bonic perquè sí, qualsevol bosc, especialment les fagedes, perquè tenen un tipus de fulla que deixen passar la llum molt filtrada. A l'estiu aquest verd canvia de to, és un verd negre, espès, fosc, força impenetrable per la llum, té el seu encant, és molt frescal. Llavors a la tardor, com us he explicat fa un moment, ens trobem que aquestes fulles tan boniques passen del verd intens, passen als grocs, als ocres, als vermells. I llavors a l'hivern ens trobem una altra estació ben curiosa, que és que llavors passa la llum filtrada a través de les branques i tenim un sostre d'arbres d'un color grisós, enamoradís. Per això, un bosc, especialment les fagedes, són dignes de visitar tot l'any, no ara en especial, tot l'any. Enguany, parlem d'enguany, perquè ens hem trobat que ha sigut climatològicament anormal. L'arbre pateix, però té recursos. Resulta que al haver fet molta calor fins a darrera hora, la fulla no ha fet el procés de la clorofil·la, com us he explicat. S'ha quedat cuita, ha patit calor dalt dels arbres, ja s'ha anat cremant i per això tenim tota la fulla de terra sense que dalt en tinguem gaire, i per això no hi ha gaire ocres aquest any als sostres, degut a l'anomalia d'aquest any, perquè ni ha fet fred, ha fet molt de vent, ha cremat la calor, ens ha cremat la fulla i per això ha caigut abans d'hora sense fer el seu procés. Però l'arbre sempre té recursos, no cal pas patir en aquest sentit. Llavors, ens trobem que ara hem de saber com funciona tot això de les arrels. I a darrere us esperem. No vingueu ara, vingueu qualsevol època d'any, vingueu quan vulgueu, la Fageda sempre és encantadora. I aquí sempre us estimem molt i sereu molt ben rebuts.